Sovint els documents amb els quals treballem són col·laboratius, és a dir, intervenen més d'una persona o bé ens l'han de supervisar. Hem de trobar la manera de que els canvis que anem fent, els diversos usuaris, puguin ser visibles i acceptats o refusats si s'escau. Avui veurem l'opció Control de canvis. Aquesta opció la trobem a la fitxa Revisar, Control de canvis. Quan hi cliquem, l'activem i adquireix el característic to d'activació. A partir d'ara, els canvis que fem amb el nostre document es veuran reflectits mitjançant senyals visuals. Per exemple, aquesta frase és redundant perquè ja hem fet servir conversa anteriorment. Per tant, l'eliminarem. Com pots comprovar, en lloc de la seva eliminació completa i visual, s'ha adquirit un característic to blavós amb una línia de tatxar. Això ens indica que l'usuari ha volgut eliminar aquesta frase, però encara està sota supervisió. Repetirem el procés a l'inici de la nostra carta. En aquesta ocasió, canviarem al principi per una altra frase que ens sembli més adequada. Com pots comprovar, les noves paraules estan assenyalades de color blau per indicar-nos la seva introducció i seguirem eliminant tota la resta de frase. Com pots comprovar, igual que abans, no s'elimina visualment, sinó que es fa una tatxa damunt de les paraules. Proposarem altres canvis. Escriurem la data en un format correcte i també corregirem la falta de 32. Aquests seran els suggeriments que nosaltres farem a l'usuari que ha escrit la versió original o a qualsevol altra persona que ho hagi de supervisar. A continuació, tancarem el document, guardant els canvis. Aleshores, quan la següent persona obri aquest document, es trobarà, evidentment, amb els canvis suggerits. Ara, la persona que ha obert el document podria fer nous canvis o bé acceptar els proposats. Potser no li agrada com ho està veient, perquè realment sembla una mica complicat. Té una altra forma de visualitzar tot plegat. Si accedeix a revisar, però en aquest cas va a mostrar marques, i accedeix a globos, podria clicar en mostrar revisiones en globos, amb la qual cosa la majoria dels canvis, per exemple totes les coses que hem eliminat, apareixen a l'àrea de revisió, mentre que aquelles incorporacions continuen en color blau en el text. Es visualitza bastant millor d'aquesta manera. Ara procedirem a acceptar o refusar els canvis. Per aconseguir-ho, tornarem a revisar i anirem a Canvis. Fixem-nos aquí. Acceptar. Podem fer acceptar només un canvi o acceptar-los tots. Provem la primera de les opcions. Fixem-nos, en aquest cas em recorda el guió de 32. El que farem serà acceptar-lo. Com podem comprovar, el canvi acceptat ja s'ha eliminat i la seva correcció s'ha incorporat al document. Farem el mateix. Acceptem aquesta proposició i també ens desapareix. I així ho podríem fer successivament. Al final, però, si creiem que la persona que ens supervisa té raó, podem anar a acceptar i en aquest cas acceptar tots els canvis del document. Amb la qual cosa s'han acceptat totes les propostes realitzades. Evidentment, si ho desitgem, també podrem refusar els canvis proposats, de forma individual o grupalment. I també, si volem, podem canviar el color d'aquests canvis. Per fer-ho, farem un clic a Control de Cambios i Canviar opciones de seguimiento. Aleshores podrem definir un color tant per les insercions com un color per les eliminacions.
Simplement cliquem al desplegable, triem verd de lima i per les eliminacions podríem triar el fúcsia. Anem-ho a provar. Si incorporo un text, efectivament és el verd de lima, i si l'elimines, efectivament ens el marca en color fúcsia, en aquest cas a l'àrea de revisió, com havíem escollit anteriorment. Així doncs, control de canvis ens permet treballar en equip, bé en igualtat de condicions, bé sota la supervisió d'alguna persona encarregada, però el cas és que podrem apreciar tots els canvis proposats en el document i acceptar-los o refusar-los. Per cert, si ja no necessitem més aquesta opció, la podem desactivar. Això sí, els canvis encara quedaran permanents, fins que els acceptem o els refusem. Però les noves incorporacions ja no tindran cap color característic.